Et despertem la curiositat, les ganes de saber i d'estar al dia. Bon dia! Desperta, Catalunya! El matí de Catalunya Ràdio. Què sents quan estàs ben informat? Perquè tu interpretis què passa aquí i al món. El matí de Catalunya Ràdio amb Mònica Terribas. Passi el que passi, ho sabràs al matí de Catalunya Ràdio.